Hola, Please Players! Alexa, pots posar una marxa mora? Que això no era per el nom de la beguda Please Play tan arraigada a les comarques de l'Alcoià i el Comtat, no? Soc Emma Tomàs i em passe per ací per a fer-vos una masterclass de com no fer una entrevista. El primer consell que vos done és que és molt important que les preguntes no siguin massa llargues, perquè quan més clars siguem i més breus, millor resposta tenim. No ho dic jo, ho diu la... L'experiència. En base a l'experiència d'estos quasi 3 anys. La segona recomanació que vos faig és que diuen que la millor improvisació és la que més se prepara. És molt important que anem a l'entrevista sabent de tot sobre l'entrevistada o l'entrevistat. Que si fa falta estudiar-se el seu currículum de pe a pa, se l'estudien, que no passa res. En genet, i així ens acompanya Carles Giulani, que és el... Carles Xiner. No ho sé, però no tinc familiars italians. Pantoja No li va arribar a Anabel Pantoja? No ho sé, però igual, no. No? A veure, Pantoja s'ha de fer... El tercer consell que vos recomano que no heu de fer mai és mirar el mòbil. Ja ahí se genera una desconfiança entre entrevistat i entrevistada i tu, que ja no arribeu a cap lloc. ¿Con qué te quedas? Diràs, per què treu el mòbil i passa de mi? I l'últim consell que vos done és la importància que té la comunicació no verbal perquè està parlant sense que ens donem compte. Aleshores, el que sí que sé, que he après al llarg dels anys, és que no hem d'estar així durant l'entrevista ni badallar perquè dona la sensació de que s'estem avorrint i que tenim ganes d'anar-se'n i d'acabar l'entrevista. Tinc son. Bé, i fins ací les meues recomanacions de com no fer mai una entrevista des de la meva humil experiència, des de la meva humil opinió. Adeu!